El Baix Vallès ha viscut avui les temperatures més altes de l'any. A Montornès i Montmeló s'ha arribat als 35 graus, mentre que Mollet i Martorelles als 34. Demà es donarà per tancat l'episodi d'onada de calor. Els baixvallesans han hagut de buscar tots els recursos per combatre aquestes altes temperatures. L'onada de calor d'aquests dies ha obligat els baixvallesans a prendre mesures per intentar fer front a les altes temperatures. A casa, per exemple, els qui poden tenen connectats els ventiladors o les finestres obertes perquè passi corrent. Ara em calma, l'únic que sí que ha vingut la calor com de cop. I a casa hem muntat l'aire condicionat aquest any i em van tirar d'aquests a paret, perquè si no era bastant impossible, però bueno. Pues como podemos. Tenemos la suerte que estamos viviendo en un piso que da a los dos lados. Abrimos las ventanas de un sitio y otro y tenemos una corriente muy buena que nos permite llevar la salud, el calor muy bien. Una altra mesura és intentar evitar sortir al carrer durant les hores de més calor i fer-ho més aviat o cap al tard. No salimos al mediodía, que el sol está arriba del todo, que sabemos que hace mucha calor, o tempranito o ya tirando a la tarde, ¿sabes? Lo normal. Uno cuando vaya al trabajo ya se aguanta, que es lo que hay, pero pudiendo elegir la hora, mira, elegimos ya cuando se está poniendo el sol. Por la mañana me voy a las 7:30 a andar, hasta las 9:30. Bajo, desayuno y me vuelvo para casa, porque hace calor, para no pasar calor. Eso es lo que hago, hacer mi faena. Sí, s'ha de sortir, però la majoria intenten refrescar-se amb alguna beguda o caminar per l'ombra el màxim d'estona possible. Alguns també decideixen anar a la piscina o a la platja. Intento estar a la sombra el més temps possible. Em paro a comprar una Coca-Cola, una cervesa, el que en aquell moment m'entri millor. Bueno, pues con agua, normalmente no salimos a estas horas. Hoy sí, porque, bueno, por temas especiales. Mayormente nos hemos cogido el bono, nos vamos a la piscina cada día. Pues ir a la piscina, tomar bebidas frías, intentar no estar mucho rato en la calle. Lo que está en nuestra mano, ¿sabes? Sí. Ventilador, lo que podemos hacer. Sí, lo que se puede, a la sombra, porque es que hace mucha calor. Y poner el sombrero y hace mucha calor. Sí, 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 llevamos agua, claro, para refrescarnos, si no, no hay manera. Les temperatures durant la resta de la setmana ja no arribaran als màxims d'aquests últims dies, però tot i així seguiran sent altes. En aquest sentit, cal seguir prenent mesures per protegir-se de la calor.